Hola, sóc el Jordi Brascó, R4 Medicina Familiar i Comunitària i aquest és el meu CAP, el CAP Barri Antic. Voleu venir a treballar amb mi? Som-hi! Tenim una població que és envellida, també hi ha molta gent de fora. Al final som metges i som metges per tots igual. Fent altres tècniques de comunicació, jo he tingut un contacte molt estret amb molts pacients. Bé, tot això fa que la gent sigui molt agraïda amb nosaltres, ja vol dir que estàs fent la teva feina bé. El Jordi és el meu primer resident. Fa 4 anys que aquest centre s'ha acreditat com a centre docent. Jo sóc el primer resident d'aquest CAP i això fa... Hem fet una unió molt important, tutor resident, i hem anat creixent els dos junts. Sovint tenim oportunitat de fer grups de comunitària, com deshabituació del tabac, diabètics, en població immigrant que tenen més consum de carbohidrats, l'acompanyament amb l'envelliment de la gent gran. També té una part de zona rural i aquí el que ens pot passar és que de tant en tant, quan estàs a domicilis aguts, t'activen per un domicili a la zona rural. Jo vaig ser aquest CAP per proximitat, sóc igualadí, visc a Manresa, tinc uns amics que són el millor, vull dir, amb tots els meus QRs hem fet una família increïble i hem fet calçotades, hem anat a esquiar, hem sortit de festa, hem plorat i hem rigut. Si us ha agradat el que heu vist, ja sabeu, trieu CAP Barri Antic. Us esperem!